El pont vell de Besalú ha cedit avui el seu protagonisme a la seva passera paral·lela. El pont de la travessera C66 que creua el Fluvià i dona entrada al nucli urbà del municipi per la seva vessant oriental ha quedat tallat al pas de vehicles i vianants per obres. L'execució dels treballs durarà 6 mesos i el pont haurà de romandre tancat durant aquest temps. Els habitants de Besalú creuen que el tall no els afectarà, malgrat que obligarà a canviar de rutines els que el travessen de forma habitual. Jo diria que molta no, perquè al tenir l'avantatge que poden passar per aquí, molta gent inclús per anar d'aquí a Girona ja passaven per allà per no haver d'entrar a l'entrada d'aquí baix, que sempre amb el trànsit és complicat, encara que, que tinguis el teu carril, però llavors per entrar sempre d'això els molts ja passaven per aquí. No, només perquè hem de passar en allò, el desviu ja és una mica complicat. Allò baix a pares. Va, per la gent que camina, sí, perquè aquí també s'hi passava molt. Ara vull dir que tots la gent que visiten el poble i això, aquests sí que ho tindran una mica més, diria, més diferent. No els irà tan bé de venir aquí i fotografiar el pont vell i totes aquestes coses que era fàcil de fer i ara els fumarà aquest temps que no podran fer-ho. Les obres del pont de Besalú consisteixen en una rehabilitació dels arcs de l'estructura i una ampliació de la seva calçada per garantir la seguretat de vehicles i vianants, deixant una sola vorera amb un ample d'1,5 metres. Els treballs tenen un cost aproximat d'1.200.000 euros.